Espaiquet este té lesionat, Sergi, eh? Sí, Sergi, trobem una rosquilleta. Xucles, eh? Tu, tu fa com el partit, me fas un nene conte 20, eh? Però la càmera no se sent, tio. Home. Pues jo demà tinc que vindre també, a fer carrera. M'estic mirant molt el David Alemany per millorar. Mitja part 18 rebots, sí, però no n'ha tenit només, no. Perquè he vist jo lo de Nerea.tv, que és un dels màxims rebotejadors, i ve que 18. Cuidado. No està allà al fort. Ja, això ja ho guanyaré tant. Com diria Pepe Gràcia. €10 que m'han pujat. €10, si per no. I la quiniela, tio. També l'han jugat. 11 que n'havia encertat. Estic experimentant, eh? Què? Ai, grava el mate, grava el mate! Ja, ja, l'he gravat, l'he gravat. Però... Hasta la una menos algo está bien aquí, pa. Aquí no fallaba, tío, yo no torno.